L'històric debut del Club Volei Roquetes a la Superliga 2 de volei ja està més a prop. Els roquetencs s'estrenaran per primer cop a la seva història a la segona divisió del voleibol espanyol dissabte a les 4 de la tarda a la pista del Club Volei Muro, un conjunt el balear d'una població petita com Roquetes, de menys de 10.000 habitants, i que la temporada passada esportivament va baixar de categoria després de quedar penúltim en 4 victòries i 12 derrotes. La reestructuració de les competicions ha fet que ara tots dos equips se troben en un grup C, el format dels equips catalans, valencians i de les Illes Balears i Canàries, que serà molt dur. Bueno, és una categoria, un nivell molt alt. L'any passat estàvem jugant a Primera Nacional. Los de casa tenim una mica menys pocs minuts, perquè jo hi havia molts de fitxatges. Aquest any ens hem reforçat entre els fitxatges de fora i tindrem més oportunitats des de casa. Però estem preparant aquesta pretemporada per a aquesta categoria, que hi ha més nivell que mai, perquè equips com el Barça o Villagrau acaben de baixar i mantenixen les seues plantilles, i hi haurà molt de nivell i serà una lliga molt potent. I és que per a esta temporada l'aposta dels del Baix Ebre ha estat clara, en fins a 10 jugadors joves i del planter que han renovat i que han de ser el present i futur del club. Per donar a la plantilla la qualitat necessària i poder competir, els roquetencs han incorporat a 4 jugadors veneçolans en experiència internacional: el central Mario Sánchez, el col·locador Fran Deranyes, a Samuel Pacheco i el receptor Andy Rojas, que farà d'entrenador i jugador. Rojas, per problemes burocràtics i del Covid, encara no ha pogut entrenar, això sí, en els seus companys, però estarà disponible per al primer partit. Llega en buen momento, tiene buen ritmo. Tuvimos buenos partidos de pretemporada, que eso es muy importante para que los chicos locales vayan agarrando un poquito más de confianza y desenvolverse más en la categoría, que es primera vez para ellos participar en Superliga 2, ya que anteriormente estaban en Primera Nacional. Me gusta el pueblo, la tranquilidad y también que está a hora y media, dos horas de ciudad, es importante también, y bueno, todo bien. En tots aquests condicionants, l'objectiu per a aquesta primera temporada Superliga 2 està molt clar. He fet una pretemporada prou bona, tot i que els resultats no han sigut favorables, han hi hagut bones sensacions, i jo crec que la permanència és un objectiu prou assequible per a aquest any. El partit entre el Volei Muro i el Volei Roquetes es podrà veure en directe pel canal de YouTube del conjunt balear dissabte des de les 4 de la tarda.